Shalom. Aquesta setmana tenim dues parashiot molt interessants, molt importants. Són el començament del llibre del Nombres. El llibre de Nombres en hebreu es diu Sefer Bamidbar. Aleshores, a l'exili, al Galut, fora de la terra d'Israel, llegim la parashà Bamidbar, la parashà en el desert, i a la terra d'Israel llegim la parashà Nassó. Per tant, tenim que es forma, amb les dues parashiot conjuntes, es forma l'expressió Bamidbar Nassó, que vindria a significar en el desert elevem. En el desert exercim elevació de coses. Ara veurem quines coses necessàriament prioritàriament hem d'elevar. Bamidbar vol dir el desert, com hem dit. El desert, ja ho he comentat en setmanes anteriors, és la situació present, una situació en què hi ha molt de decaïment moral de la societat, molta destrucció, molt de desordre, molt de desori, desorganització, falta de lideratges que realment funcionin. I, per tant, aquesta és la situació de partida, Bamidbar, en el desert. I després tenim Nassó, que Nassó està relacionat amb la paraula elevar, amb la paraula portar més amunt alguna cosa, elevar alguna cosa. Què hem d'elevar? Doncs ens hem d'elevar l'ànim. I com ens podem elevar l'ànim? Hi ha una paraula en hebreu d'una importància capital, que és la paraula kavod. Kavod vol dir honor i està relacionat amb el respecte, està relacionat amb un comportament moral recte, amb la rectitud, per tant, amb l'ètica, amb la moralitat, amb la correcció. I aquesta és l'actitud que nosaltres hem de tenir davant de qualsevol altre jueu i davant de qualsevol altra persona en general. Donar-los kavod, donar-los honor, retre'ls-hi respecte. Respectar-se a un mateix també, clar que sí, però el respecte a un mateix li serà donat quan un respecta els altres. Això és el que ens ensenya Pirkei Avot. Qui serà honorat? El que honora els altres. Això ens ensenya l'ètica dels pares, Pirkei Avot. I l'ètica, com hem vist, precisament és l'element central, l'element clau del kavod. Tenim a la parashà Nassó precisament unes instàncies en què el kavod és clau. Tenim, per una banda, la lectura de la Sotà, a la parashà de la Sotà, l'explicació de la Sotà. La Sotà és la dona sospitada, la dona de la qual sospita d'infidelitat el seu espòs, i per tant està en joc el kavod de l'espòs, està en joc l'honor de l'espòs i, per extensió, l'honor de la família i l'honor de la parella. I la Torà ens explica un procediment per donar-li honor a aquest espòs que sospita i donar-li honor a l'esposa també en el cas que ella hagi sigut fidel. Com se li dona kavod a aquesta esposa i com se li dona kavod a aquesta parella? Quan es demostra amb el procediment del Beit Hamikdash, el procediment del temple, que la dona no havia sigut infidel, i aleshores aquella dona, per concessió celestial, per concessió divina, tindrà un fill al cap de poc temps. Aquest és el kavod que rebrà aquesta esposa i aquesta família en general. També tenim, en aquesta parashà Nassó, l'explicació del Nazir. El Nazir és el nazarè, és una persona que fa un vot de no prendre vi i d'una sèrie de privacions que accepta aquesta persona sobre si mateixa. Una altra privació és no tallar-se el cabell, i n'hi ha alguna altra més encara, que ara no recordo, però la persona s'autolimita per jurament d'algunes activitats que podràs cometre i no podràs cometre en un període de temps determinat. Aleshores, quan s'acaba el període aquest del nazirat, el nazir va al temple i ofrena una ofrena de transgressió, una ofrena de hatat. Per què? Perquè ha privat el seu cos d'una sèrie d'activitats que en condicions normals aquell cos hagués pogut emprendre perfectament, sense cap problema.
Aleshores, el Nazir, quan finalitza el Nazirat, li dona cabot, li dona honor al seu cos, ofrenant aquesta ofrena de pecat. I després també tenim, en aquesta Perashà, el Birkat HaKohanim, que és la benedicció sacerdotal. I amb la benedicció sacerdotal, els sacerdots, els Kohanim, li donen honor al Kaal, li donen honor a la comunitat i li fan baixar la benedicció de l'Etern. I quin cabot més gran pot rebre la comunitat que rebre el cabot de l'Etern, l'honor de l'Etern. Per tant, hem vist, doncs, que Bamidbar Nassó, en el desert, alabem la comunitat, alabem el poble, significa elevar-lo sobretot donant-li cabot, donant-li honor, com ens explica la Perashat Nassó. Shalom.